música. Tradició. Els carrers plens d'activitats. Tot un poble unit per la mateixa celebració. Ens n'hem vingut a gaudir de les festes de l'Alqueria de la Contesa. Femení alcalde de l'Alqueria de la Contesa en el dia gran de festes, quina il·lusió, no? Un dia així. Sí, som molts anys, és tota la vida Sant Pere i Sant Pau. Quan vaig començar a ser l'alcalde, sol tenim a Sant Pere. I que van, un concejal, que Javi Canet, va dir, i Sant Pau per què no té que eixir? Doncs vaig treure Sant Pau, com estem, està a punt d'estaure ara. Doncs avui és la festa de Sant Pere i Sant Pau. A falta d'un o dos? Sant Pere i Sant Pau, són els patrons de la Iglesia i són els patrons de l'Alqueria de la Contesa. I llavors avui van els dos sants, van els festers i també hi són els comuniantes.
Entonces ya avui és dissabte, pues la processó és llarguíssima, relajada, tranquil·la, anirem a disfrutar, perquè després d'aquesta relajació tindrem el castell, sopar i festa, i més festa. Hi ha que tindre un poquet de to, que estiga variat, no? Perquè som molts dies de festes i moltes activitats. Sí, és a dir, esta vesprà ja han tingut els jocs d'àvia per xiquets, ara la professó, i totes les vesprès n'hi ha algo per xiquets, totes les vesprès. Per matí, a banda del ball, per matí estan les despertades, que ja és per la joventut. La joventut acaben la despertar... A descansar. I ja entra ja un altre sector, que és el sector de l'església. Van a missa, que van a picaeta, la mascletà, els xiquets, per la vesprà, ara és, ja és la professó, castell i el ball. És una sèrie que va per faccions amb tot el poble per participar. Però si us doneu compte, avui vosaltres us doneu compte perquè no ho sabeu. Però avui tots els familiars, amics de l'alqueria, que he vist dient, digue-se en Gandia, en Oliva, en Cullera, venen a la professó de Sant Pere. Anem a agarrar l'empau i a disfrutar, perquè quan toca el dissabte o diumenge, la comissió de festes que toca el fin de setmana és molt, molt forta. Però, com tu bé dius, són molts anys, ja estaràs acostumat a tots aquests tipus d'actes. Estic acostumat. A veure, per exemple, jo me'n recordo que mon pare feia ells el Cristo per mi, i pare no tindrà per festes. Mon pare feia per ell el Cristo. És a dir, tu des de minuts estàs acostumat, el meu fill té ara 16 anys, i així la Sant Pere. És un costum. Ahir van vindre molta gent a ma casa, a mig de les meves filles i tot, i el carreret estava ple. Diuen, és que si tots participen. És a dir, si una casa no és del Cristo, una casa no és de Sant Pere. Així una casa, el fill el posen a l'Aurora, la filla la posen a Lluïsos, l'home, el pare està al Cristo, tots estan en totes les festes, totes les vores balcons, i veuràs com estan tots els balcons. Hi ha una bandereta, està variaeta, és a dir, tot el poble, l'únic de la cria és que totes les famílies participen en totes les comissions. Sí, molt ben acompanyada de Lolita i Elodia, dos dones de l'alqueria de la Comtessa de tota la vida. En unes festes patronals no poden faltar els actes religiosos dedicats als patrons del poble, però així tenen molts sants. Pues a part de Sant Pere i Sant Pau, tenim el Cristo, tenim la Divina Aurora i tenim els Lluïsos, que són les quatre festes principals. Sí, així tenen molta activitat, molta oferta per a triar, no? Així no paren un minut, del matí, per la vesprà i a totes les hores. I si no, miren. Això, si no, passeu i mireu la paraeta que dona per tots. Vaig a fer una ronda ràpida a veure si es porta mai. No porteu de maravilla. Es porteu molt mal, però... Es portem fatal. Ho arrem a la mestra? Festes de l'alqueria les millors, de totes. De totes les millors? De totes les millors.
de les haig a fort. Rebolledo, regidor de festes de l'Alqueria de la Contesa, últim dia de festes, el dia dedicat als lluïsos. Com s'organitza aquest dia? Perquè cada dia s'organitza per a una comissió, no? Sí, el que tu estàs dient, cada dia ho porta una comissió, ells s'encarreguen durant l'any d'executar tota la festa i fer els preparatius per a que el dia isca bé i la gent pugui disfrutar. I a banda tenim els festers, no diguem, amb la seva reina, la seva cor d'honor. Sí, està la regina del 2024 en la seva cor d'honor, cada any pues, és una quinta i ells van acompanyant tots els dies a les comissions i a la festa de l'Ajuntament també, i són com si diguem la representació del poble. O sigui, a tot un poble, en una comissió, en eixa cor d'honor, el que siga, per tot el poble unit per a gaudir d'unes festes que acaben però que han sigut molt intenses i molt llargues, no? Sí, són intenses, van començar la setmana passada, el fin de setmana, la presentació, que és l'acte com més emotiu d'encetar les festes, després van tindre la setmana cultural en molts actes, i ja Sant Pere, el Cristo, l'Aurora i acabem avui en els lluïsos. I en tota aquesta programació, clar, com a regidor de festes ha estat encarregat d'organitzar molts dels actes, de controlar, no?, que tot isca bé, però ha hagut alguna novetat enguany que fins ara o s'havia perdut o no s'havia fet? Pues enguany la veritat que sí que el que és l'Ajuntament per part meu, bueno, ens encarreguem del dia dels majors i el dia de Sant Pere, això pertany a l'Ajuntament, cada dia després té la seva comissió que s'encarrega, i enguany la comissió de lluïsos, que és avui l'últim dia, per la nit vàrem fent una cabalgata i es va deixar de fer per alguns motius, i aquest any la comissió ha intentat tornar a recuperar-ho, entonces anem a veure com funcionen les coses, la gent està contenta, està motivada i de moment ningú percans en festes, tot bon resultat i bon ambient. La gent sempre té ganes de festa i es demostra i s'ha demostrat en totes les festes de l'Alqueria de la Contesa 2024. Sí, la veritat que sí, la gent d'este poble és molt participativa, tant en despertades, perquè jo he anat a altres pobles també quan som joves de festa i això, i va, pues, lo típic, la banda de música al Coetera, sí, ho puc gravar estos dies, heu vist que la gent va darrere, van tirant-se aigua, van ballant i s'ho passen d'allò més bé, entonces... La veritat que la gent col·labora en tot, van als convits, i tant a missa, professors, sí que la gent sol intentar acudir a tot. I com a regidor, com ha viscut aquestes festes? Bueno, jo la veritat que soc molt fester, les he viscut molt intenses, acudisc a tots els actes, vols estar en tot, vols quedar bé amb tota la gent, sempre et pot fallar alguna cosa, això està clar, però sí que és de veres que m'agrada estar al costat de la gent i ajudar-los en el que siga i estar participant, que per això el conviden.